aquest cap de setmana es celebren les 24 hores de muntanya del Club Excursionista Olot. Ara el que volem és conèixer una mica aquesta activitat i per això ens acompanyen en Pere Rifà i la Clara Rifà, que són els coordinadors de les 24 hores. Benvinguts. Gràcies. La marxa comença aquest diumenge, comença dissabte, acabarà diumenge, tenim 24 hores. Una mica per on transcorre aquest any, quins municipis passem? Bé, aquest any hem triat el sector de l'Alta Garrotxa i sortim d'Olot. Llavors anem a Castellfollit, passant per Begudà, de Begudà anem a Oix, llavors d'Oix saltem a la vall de Beget, Beget-Molló, i de Molló arribem a Camprodon, que és al final de la... O sigui, aquest any no serà circular, serà un itinerari lineal. Acabem a Camprodon i allà a Camprodon ja hi haurà autocars per tornar la gent al recinte firal, que és allà on tenim la base. El punt de sortida, eh? El punt de sortida. Tot plegat són 8 etapes, no? 5 etapes. 5 etapes, perdona. 5 etapes per aquests municipis, no sé quines distàncies tenim, més o menys. Més o menys són unes 4 horetes de cada etapa. Això, la primera d'Olot a Castellfollit, parant, hi haurà aquestes més llargues, són 5 hores, i farem una parada mig camí a Begudà, que hi haurà una mica de coca i xocolata per berenar. Llavors les altres etapes són això, unes 4 hores cada etapa. Tot plegat, les 24 hores seguides, diguem? Sí, exacte. Llavors entre etapa i etapa es fa una parada de mitjoret, on ja tens els avituallaments, que hi ha el berenar, el sopar, l'esmorzar, i al total al final arribes comença a les 2 del migdia del dissabte i arribes a les 2 del migdia del diumenge a Camprodon. Per tant, complet, segons el planning una mica que hem establert. No és obligatori per això que les haguem de fer totes, és a dir, podem triar també una mica quines volem fer, no? Sí, la gent té l'opció de fer les etapes que vulgui, perquè hi ha, com diem, hi ha el punt de partida del recinte firal i allà hi haurà autobusos que portarà a la gent a l'inici de cada etapa i s'emportarà els que vulguin plegar. Llavors, la gent pot començar a la primera i si vol es pot saltar les del mig i fer l'última, o pot fer la primera fins que estigui cansat, o sigui, té les combinacions possibles per anar a fer, no hi ha problema. Sí, normalment, o sigui, la inscripció és una sola i amb aquesta inscripció tu tens 5 paperetes que cada una la dones a l'inici de l'etapa. La novetat d'aquest any és que per la gent que faci només la primera etapa sí que hem fet un preu especial, però llavors aquesta gent no té opció de continuar caminant. Ha de tenir molt clar que només vol fer l'etapa de la tarda, el dissabte a la tarda. I l'altra gent, nosaltres al moment de fer la inscripció ens demanem que ens diguin més o menys quines etapes tenen previstes fer, però llavors un cop hi siguin, si s'animen per el que sigui i volen continuar caminant, evidentment poden fer-ho sense cap problema, i si estan cansats abans o el que sigui, poden plegar. Sí que és important per això que ho hem de decidir en cada etapa, allò a mitja etapa decidir que no puc més és complicat. Bé, nosaltres a cada etapa mirarem de controlar, perquè també ens fa falta saber qui plegarà, però tenir previstos els autocars més suficients per tornar la gent a puesto. Llavors sí que mirarem que a l'inici de cada etapa la gent es defineixi el màxim possible per tenir la previsió de l'autobús. Sí, el que fem és fer dues cues, els que continuaran caminant i els que quan acabi l'etapa plegaran, perquè així sabem si serà un altre 50 persones, 100 o 150 persones que plegaran, per tenir una idea. No sé si hi ha molta gent que la fa aquestes 24 hores senceres. Doncs cada cop hi ha més gent, no sé, fa 3 o 4 anys eren uns 40, 50, i ara l'any passat ja van arribar 70 els que les van fer totes. Les 24 hores, Les 24 hores, sí, tot el recorregut complet. Sí, la participació més o menys estem en global, en unes 400 persones que es reparteixen entre les etapes. Llavors n'hi ha que fan, o sigui, fan totes les etapes, n'hi ha que en fan alguna, però com a participació global són al voltant de 400 persones. Sí, que hagin fet alguna o una altra. On ens hem d'inscriure i fins quan ens podem inscriure els que hi vulguem participar? Les inscripcions són online a través de la web del Centre Excursionista. Ara fins al diumenge dia 13 hi ha inscripcions a preu reduït. I llavors l'última setmana tant serà online com presencial al local del Centre Excursionista,
i pujant una miqueta els preus l'última setmana. Ens va molt bé tenir-ho abans per poder preveure el menjar, tota l'organització. Sí, ens insistim en que només es podran inscriure fins al dissabte a les 2 abans de començar la, la prova, que llavors els que vulguin començar alguna etapa entremig i no tinguin la, la inscripció feta, doncs segurament que no, no els podrem tenir, atendre amb aquesta gent. Sí, hauran de tenir previst haver fet la inscripció prèviament. Sí, sí, vull dir, si tu vols començar el dissabte a les 4 de la matinada, doncs el dia abans vine a buscar la butlleta. En canvi, el dissabte, fins a l'inici de l'activitat, es podran fer les inscripcions. Però allò, si volem, el que dèiem, si volem incorporar-nos a la segona etapa, no podem presentar-nos allà. Exacte. Si no tenim una inscripció prèvia. És una cosa que fins l'any passat sí que es feia. Llavors, poder hi ha gent que està acostumada a fer-ho així. I ho hem intentat aquest any treure-ho, i llavors sí que tothom se n'enteri d'això, de que ho tingui previst, bàsicament. S'ha de preveure que voldrem fer alguna de les etapes i haver-nos inscrit, almenys, fins l'inici de la primera. Exacte. El dissabte. No sé si és exigent el recorregut, o si és... perquè jo penso 24 hores igual és molt. Sí, no, exigents són tots corriols, camins i pistes de tipus que nosaltres diem de senderisme. O sigui, bàsicament seguim camins d'aquests mercats d'aquí la comarca. Que diem, Gerres o Itinerània. Sí, Itinerània i Gerres, que són camins bastant habituals de senderisme. A veure, sí que hi haurà algun tram que hi haurà un més pendent, més pendent de... més diferència d'alçada pendent, però tots els camins que fem són camins i pistes d'aquests de mercats, ja. Llavors, també és una activitat que es va en grup. Hi ha uns guies a l'inici, al mig i al final, i sempre es va un ritme adaptat a tothom. Sí que si hi ha algú que es queda molt enrere, sabent-ho greu, el convidarem a plegar, perquè si fa en el cas que fa magí anar malament el grup, però vull dir que es va amb un ritme molt adaptat a tothom. Vull dir, sí, i es van fent parades, vull dir, no és una cosa ni cap cursa ni cap... Vull dir, una caminada acompanyada, que en diem nosaltres, i bàsicament és perquè hem de complir uns horaris per poder coordinar-nos amb els autocars que tindrem preparats per l'inici i final d'etapa. Si nosaltres tenim 5 etapes i els diem a la gent que començarem l'etapa a una hora, doncs hem de mirar de coordinar-nos amb aquests horaris. Bueno, la cosa és això, que al final les 24 hores no ens poden acabar sent 28, no? Hem d'anar una mica a tempo, per això sigui algú que potser no segueix el ritme, doncs se'ls convida a que a la següent etapa doncs no acompanyi, però per la qüestió de mantenir horaris. És important per això que anem sempre tots junts en grup, eh? No hi ha l'opció d'avançar-se, de fet no està marcat, no? No està marcat, el guia que va davant és el que marca el pas, perquè ell també sap a quina hora hem d'arribar a cada punt, per tal d'arribar al punt final d'etapa, a l'hora que està marcada en l'horari. Llavors sí que demanem això, que la gent no intenti apretar, no intenti passar-se davant, sinó que respecti els guies, que són persones voluntàries, vull dir que van allà a passar-s'ho bé com tothom. Pel que fa al material que necessitem si ens sumem a la marxa, ja hi tenim avituallaments, però sí que recomanem de portar el que creiem que necessitem. O sigui, al final de cada etapa hi ha l'avituallament. A la primera etapa, que és més llarga, fem una mica d'avituallament a la meitat. Llavors, cada un s'ha de saber, bàsicament, quan vas d'excursió, sempre has de portar aigua, això, o líquid. Cada un s'ha de saber també si ha de portar algun complement, alguna cosa. En quant a vestimenta o quant a equip, doncs, a veure, estem al mes de gener. Nosaltres a aquesta època no creiem, no hem tingut mai pluja no hem ensorgat mai pluja, però sempre s'ha de portar un impermeable, sobretot s'ha de portar roba d'abric i un calçat adequat a el que diem de corriols de senderisme, o sigui, més o menys això. Sí que llavors hi ha les etapes de la nit, que s'ha de portar un frontal, i bé, la resta és el que cada un cregui que necessita. Si hi ha algun que fa totes les etapes i creu que també ha de portar alguna muda perquè no sé què, doncs això ja és de més a més.
Per tant, una mica cadascú que s'ho gestioni, no? Al cap i a la fi tu també carregues la maleta, sí, però, per tant, decideixes el pes que vols. Però com a general, anar abrigat o portar capes i frontal i piles de recanvi. Vale. Això sí. I l'aigua, no? O el que creiguem una que... Una cantimplora, o sigui, nosaltres a cada avituallament donarem aigua. Llavors, si tu portes la teva cantimplora plena i quan se t'acaba la vols anar emplenant, vull dir, hi haurà també aigua, però vull dir, si porta la cantimplora. Com aquest any anem, hem dit, cap a l'Alta Garrotxa fins a Camprodon, com decidim les diferents rutes que fem cada any? Bé, una mica un criteri que ens vam marcar és que repartim des d'aquí Olot, fem bàsicament tres eixos, que serien l'eix d'anar a Girona, l'eix d'anar a Anglès i l'eix d'anar cap al Ripollès. Llavors, més o menys, cada any fem una ruta al voltant d'un d'aquests eixos. I la ruta pot ser o bé circular, que a l'inici i al final és en un lloc, que a vegades hem variat, no sempre ho hem fet a Olot mateix, a vegades hem canviat de... I altres vegades doncs, ens trobarem que la ruta doncs, és lineal, vol dir que acabarà amb un lloc que no és el del punt d'inici, diguéssim. Mm-hmm. El tema de buscar rutes sempre és complicat perquè hem de mirar que hi hagin això, etapes una mica, unes 5 o 6 etapes que siguin de la mateixa durada, i que tinguem llocs on puguem parar, sobretot pel tema de transport dels que comencen i acaben. O sigui que bueno, és una combinació de tot plegat que a vegades doncs, mira, és entretingut, però... Bueno, a vegades no és fàcil trobar això de que siguin etapes de més o menys totes igual de llargues, que acabem en un municipi que puguem fer l'avituallament i que puguem fer el canvi de persones. El que he de dir és que vivim en una zona que tenim moltes alternatives i bueno, que a nosaltres una de les coses que ens agrada és poder mostrar a la gent doncs, i donar a conèixer tots aquests camins. Sí, perquè és una activitat que ve moltíssima gent de fora de la Garrotxa. Si mira el llistat d'inscripcions, fica el poble d'on és la gent i sí que ve molta gent de fora. I gent que repeteix any rere any. Que els que ho fan agrada, Sí. Tot això ho organitzem des del Centre Excursionista Olot, però si hi ha alguna persona que també vulgui sumar-se a ajudar-nos, no? També hi ha opcions. Evidentment, des del Centre Excursionista aquest any també hem intentat incrementar els voluntaris que tenim ajudant a les activitats. Llavors, si tu has participat en aquestes activitats i tens ganes de viure-les d'una manera diferent, jo convido tothom a que, si volen ser voluntaris, ens ho facin saber i seran benvinguts. Ara hem obert un formulari a la web del Centre Excursionista que també et pots apuntar com a voluntari i triar quin tipus de... Vull dir, hi ha coses totalment diferents, tant buscar camins, com fer fotografia, com ajudar en les inscripcions, vull dir que hi ha moltes tasques i tothom serà benvingut. Doncs perfecte, Clara, Pere, moltes gràcies per acompanyar-nos a la finestra, per explicar-nos una mica què és el que donarà de si aquestes 24 hores i esperem que vagin molt i molt bé i que el temps acompanyi. Moltes gràcies. Nosaltres, així és com hem arribat al final del programa d'avui, demà tornarem a obrir la nostra finestra. Ho farem per parlar i conèixer el llibre El pas de les guerres a Sant Joan les Fonts. Parlarem amb dos dels seus autors i també sabrem com entitats com la Frater poden suposar un canvi en la vida de persones que pateixen una discapacitat. Això serà demà. Adéu.